Veig que comencem amb una de les estrelles dels mesetazos, no? Avui els antironceros estan d'enhorabona perquè avui el deixarem ben retratat, ben ridiculitzat, arran de la victòria del Madrid al Mundial de Clubs. Quan el jugar al Madrid és la repera i quan el jugar al Barça és un torneu d'amiguetes, el torneu de la galleta, no? El gran abanderat de tot això és Tortell Roncero, que per exemple el Barça va guanyar un dels seus Mundials de Clubs, felicitava el Barça amb to de mofa, no? I fixa't el que deia, no? Això ho escrivia davant amb su puny i letra, no? Ho escriu amb el teclat del mòbil, no? Perquè deia felicito al Barça por ganar la Chupito Cup. Molt bé, gracioso, Jaimito Borromeo, Emilio Laguna, Manuel Barragán, no te ries que és peor, no? El graciós del poble. Bé, fixeu-vos, un vídeo que ens envia jo el dillaria de gran document, fins i tot que ens envia el Mojabón, dels seguidors dels mesetazos, és antic, del senyor Roncero, de Tortell, quan el Barça va guanyar el Mundial de Clubs. Aleshores, a part de Chupito, també parlava de pachanguita de la FIFA. Tenía el mismo mérito que ha tenido el Barcelona. El Madrid ha jugado este mundialito y lo ha perdido en Brasil. Digo, cuando lo ha ganado, ha sido intercontinental. No, y cuando lo ha perdido ha sido el mundialito con 4 equipitos de nada. Contra un equipo de Arabia Saudí que era de chiste. Perdona, pero ¿lo perdió el Madrid o no lo perdió el mundialito? No, contéstame, ¿lo perdió? Que lo perdió y me alegro que lo perdiera, porque es una pachanga. ¿Por qué? ¿Pero cómo puedes decir eso, Tomás? ¿Cómo puedes decir eso? Sois muy respetuosos con los títulos que ganan los demás y muy orgullosos con los que ganan los otros. Que si lo gana el Madrid lo voy a mantener lo que he dicho esta noche. Que no lo vas a... Si lo gana el Madrid lo voy a mantener lo que he dicho esta noche. Que no lo vas a... Si lo gana el Madrid lo voy a mantener lo que he dicho esta noche. Que no lo vas a mantener, hombre, que no. ¿Me pides perdón? Si lo mantengo, que lo voy a mantener. A ver, que no lo puedes mantener eso, hombre. Pero es un título mundial. Un matiz solo para Tomás. Pachangueo de la FIFA. Jo suposo que aquest any haurà dit el mateix, no? Ha estat una patxanga de la FIFA, no? La Chupito Cup ha mantingut el seu discurs, perquè ell és un tio coherent, és un tio equilibrat. Si no, mireu com ha mantingut el discurs. Bueno, señores, ¿cómo no te voy a querer? ¿Cómo no te iba a querer Real Madrid? Qué maravilla. 6º título mundial del Real Madrid. Tiene más mundiales el Madrid que Brasil. Hemos vuelto a ser reyes del mundo. Ganamos en su día 3 intercontinentales, ahora 3 campeonatos del mundo. 6 en total. El sextete en mundiales, ¿Cómo no te voy a querer? ¿Cómo no te voy a querer? Si eres campeón del mundo por 6ª vez. ¡Vamos ya! ¡Vamos, leches! Però a veure, no era la Chupito Cup, no era una patxanguita de la FIFA, no era un fraude. No, ara ja no. Jo crec que no, o sigui, el ridícul és tan gran, és a dir, queda tan retratat que jo crec que no vull dir res, perquè res del que digui pot ser més humiliant que veure aquests dos vídeos seguits, Mario. Bueno, un dels grans representants del madridisme, recordo, Bueno, es un periodista que habla del Real Madrid, no representa a nadie, como yo tampoco represento a nadie. Pero, tú sí, tú representas a los hombres del Imperator. Los primeros que empezaron, pero eso por las noches, pero uno de los que menospreció justamente este torneo siempre ha sido la prensa. No canvies, Gina. No, sí. Siempre le llamasteis una Toyota, la Copa Toyota y tal. Pero no desvíes, no desvíes. No desvío. No, es decir, la prensa de Madrid, ¿qué ha hecho? Ha copiado lo que se decía desde Barcelona, pero por suerte los aficionados, tanto del Real Madrid como del Barcelona, sabemos apreciar lo que significa ser campeón del mundo de clubes, y eso es lo que yo me quedo. O sea, para mí es un título importante, porque quiere decir que para mí es importante porque quiere decir que para llegar a esto has tenido que ser campeón de Europa. A partir de aquí, da igual que lo gane el Barcelona que lo gane el Madrid. Mario, però és un títol menor. És veritat, però és un títol bueno, menor. Es cerrar el círculo de los tres grandes. Jo ho he dit sempre, No, Pitu, es el círculo de los tres grandes. ¿Cómo que no? No, perdona. Yo me quedo con los tres grandes. Sextete. Lo que pasa es que aquí, tú mira, abres tu diccionario madridista y por sextete no te viene nada. No, nosotros nos dedicamos a ganar dobletes, pero un año sí y el otro también. Gràcies, no Mario Cifuentes, gràcies a Nicolás Álvarez, que ens envia un mesetazo molt bo bueno, ens demostra la desvergonya del Marca a l'hora de valorar les coses en funció del Barça, del Madrid i sobretot del seu Madrid, no?
Això és barrejar peres amb pomes, podríem dir, no? Perquè parlen de, una mica el que ha fet ja Tortell Roncero, no? Parlar dels mundials de Brasil, però ells tenen encara més desvergonya, perquè són capaços de cosir les estrelles a la samarreta. No són reals, perquè Madrid no les porta, vull dir, clar, és títols de Copa del Món, és com si parlem de títols en bàsquet i títols en voleibol, no? No té cap sentit. Diu, el exacampeón del mundo, el Real Madrid, supera a Brasil y reina en el fútbol. I diu, a més és que no se n'amaguen de la seva poca vergonya. Diu, el Real Madrid es campeón del mundo por sexta vez. Bueno, això, vale, pot ser, no? Vale. Diu, nadie luce más estrellas. Si és que las luciera el equipo blanco, ja està reconeixent que no les va lucir perquè no les porten, no? Encima de su escudo en el planeta. És a dir, ha superat a Brasil, que guanya títols en una selecció. Jo crec que no es pot ser més patent. És a dir, tu pots destacar els valors esportius del teu equip i els èxits, però no has de caure en... Dir que tens més mundials que Brasil... Per favor. És provocar, i ho dic molt seriosament, és provocar vergonya aliena. Jo soc del Madrid, a mi això em provoca vergonya aliena. Vergonya aliena. Si és una broma està bé, si és seriós no. No sabem si és broma o no, potser és broma. Què classe de broma? Si és una pàgina i si vols et poso tot l'article i veuràs com no és broma, com tampoc és broma aquest altre article del diari Marca que ens envia el Francisco Cañete. Bé, com dèiem abans, com no tenen sextete, què fan? Hòstia, el Barça té sextete, hem de ser com el Barça, però com no el guanyem no podem fer-ho. Posem el clàssic com a sextete. I si guanyem el clàssic ja tenim sextete. Que no m'invento. Diari Marca, el sextete pasa por el clásico. Al Real Madrid le queda una final en 2017. Si la gana no valdrá efectos del mítico sextete con el que sueñan los hombres de Zidane. O sí, porque la final en cuestión és la del clàssico del pròxim sábado. No tenim sextete, no guanyem els 6 títols, què fem? Com no hem guanyat, els ha fallat la Copa, doncs posem el clàssic i ja tenim sextete. Ja som com el Barça, ja podem ser com el Futbol Club Barcelona. Imaginació no els hi falta, això sí. Cara dura tampoc, cara dura tampoc. Bé, per cara dura les dels amics d'Estudio Mesetario, enquestes per la culata. Vols veure bones enquestes per la culata? Les tenim i molt bones. Vamos, que me les quitan de les manos, Bé, no es van fer esperar a l'hora de fer una enquesta sobre el passadís, el no passadís del Barça al Madrid en el Clàssic. Hoy os preguntamos, vamos con ello, hoy os preguntamos, ¿debería el Fútbol Club Barcelona hacerle el pasillo al Real Madrid en el Clásico del Bernabéu? No, al 73%. Sí, només al 27%. Bueno. Però clar, dels creadors del... Te'n recordes, no, David, la setmana passada? Del Ahora en serio, del Ahora en serio arriba el debería reconsiderar su postura. Hoy os preguntamos, ¿debería el Fútbol Club Barcelona reconsiderar su postura a la hora de hacerle el pasillo al Real Madrid, su decisión de no hacer el pasillo al Real Madrid? Encara és més flagrant el resultat. No el 88%, que no hay que reconsiderarlo, que no, insisto, estás muy pesado. 12% sí. No, perquè està demostrat que si tu insisteixes en una mateixa idea, la gent encara respon al contrari del que tu vols, encara més. Y esta noche serán muy pesados. Y estáis seguros, esta noche será. Y estáis seguros. No, perquè es que son muy pesados, como diría Pescadero, N'hi havia un altre, no? Que era, va, ahora sí, pero con la mano en el corazón, ja. Sí. Con la mano en el corazón. També parlant de Griezmann i també preguntant sobre Griezmann. Es la tercera enquesta per la culata d'Estudio Mesetario. Atenció, hoy os preguntamos si el Barça se ha portat bé en el cas de Griezmann, ho dic en català. ¿Se ha portado bien el Barcelona en el asunto Griezmann con el Atlético? Sí, o sea, un 59%, no un 41%. També guanya el sí. També hem guanyat aquesta enquesta mesetària. N'hi ha alguna que els hi surti bé? No n'hi ha cap, i tu saps, Pitu, perquè les compartim, i no n'hi ha cap, i si un dia n'hi ha, prometo que la posaré. Però no sé per què les publiquen, si no se surt bé, no sé. Bueno, però que siguen, coño, creo que son muy pesados. No, demostren certa honradesa. Sí, no, perquè això sí. Tornem al diari Carca, perquè tenen una doble moral. Jo ja n'estic fària del tema del passadís i aquestes coses, però ells han continuat insistint, no? Recorda quan el Barça li va haver de fer el passadís al Real Madrid i li va fer? Mira quina portada més heavy, més ofensiva, més Barça i més xula, més prepotent, més fatxenda. Barça, és aquí, allà es veu al mig com unes llumetes que posen ells perquè hem de fer el clàssic. En canvi, quan l'ambient és en contra del Madrid, en tema de passadís, ara ho veurem, ja ho veurem perquè no té cap mena de desperdici. Tengamos la fiesta en paz, Barça és aquí, quan els hi va en contra, què diuen?
tengamos la fiesta en paz, no toquéis los webs, que tal i tal i tal i tal i tal i tal. Bé, un tuit del Chiringuito que ens fa arribar al Mesot José Naón, on s'informa que Sergio Ramos ha recollit el Premi Jognet. Sí. És una de les coses més surrealistes. Algú havia de recórrer, Recoge la distinción de juego limpio Sergio Ramos en nombre del Real Madrid, i jo em quedo amb la resposta que no té desperdici de l'amic Torrente de Twitter, perquè jo crec que la pensem tots, fins i tot Mario Cifuentes, mira el que et dic. Poner Ramos y juego limpio en la misma frase debería tener pena de cárcel. Sí, o Suárez, sí. No, pero es que estén hablando de esto. No, pero yo te replico. Te invito otra vez a que hagas los barratinazos, pero como no eres capaz... Yo, Mario, yo te invito a que te levantes, por favor. Cuerpo a tierra, Cifu! Levanten gambas, vinga! El general Rodríguez, tuit carregat. Jo crec que és el rei del cinisme, no pot haver-hi un més cínic que ell, perquè... Cuidado con mi general, Sí. El que escriu. Sin faltar al respeto. Ara parla del Madrid com un club modest, no? Perquè li interessa, no? I aquest és el seu tuit. Diu, es difícil que clubs modestos como el Real Madrid puedan competir con presupuestos millonarios como el del City, sense saber que el pressupost del Real Madrid, que és gairebé de 700 milions d'euros, és més major que el del... Es una ironía, ¿no? Del general, ¿no, Mario? No es una ironía, él no té ironía. No ha sido militar. No ha sido militar. Mira, no fui a la mili, m'escaqué, les coses com són. Fui listo i m'escaqué. Això també és ironia, perquè aquí es demostra com actuen a la meseta, a la caverna mesetària madridista, ¿no? En una entrevista que li van fer, diu, lo que debemos hacer los medios es proteger al Real Madrid, no informar, no documentarnos, no investigar, no tener rigor, no tener objetivos. Proteger. Lo que debemos hacer los medios es proteger al Real Madrid. Juanma Rodríguez, el general, periodista y reconocido madridista, es un referente de opinión para un sector del madridismo. ¿Lo ves, Cifuentes? Como Turtel Roncero y esta gente representan al madridismo. Ho diu una web del Madrid. Ho diu una web del Madrid. Mi general sí, y además, es decir, hay que apoyar a Madrid los medios, es decir, si queréis información, si no queréis información, como le pasa a AS, porque las publicaciones que hace... Coño, pues no le afecta mucho a l'hora de fer manipulació. També sigue borrando jugadores, Però mira com va. L'última. Escolta, estàs preocupat que... Tu també, Dani, perquè Espanya no vagi al Mundial? Perquè diuen que pot no anar-hi pel tema aquest del billar i aquestes coses, no? Bueno, això ha passat, no? En veritat, Espanya està advertida i hi ha possibilitat que no jugui al Mundial. Jo no crec que succeeixi, però clar, això s'ha d'il·lustrar, no? I els amics de Deportes 4 manipuladors on no hi hagi, és una notícia negativa, una notícia en contra d'Espanya. Què podem fer perquè, hòstia, il·lustrem la notícia amb una foto de Piqué, y que sembli que él te la culpa, ¿no? ¿Qué casualidad que han puesto a Piqué en la foto, ¿no? No ha salido ningún otro jugador, ¿no? España sin Mundial, ¿cuál es la amenaza de la FIFA? ¿Por qué la FIFA echaría a España de Rusia 2018? Te lo contamos. Y la cara de Piqué. Esto es una... puntos suspensivos, vergüenza. Váyase, señor Cifuentes, váyase de vacaciones y no vuelva. Porque... Me echarás de menos. Quina casualitat. Venga.